Això és Memòries, un podcast de Rubén de Mardenit. I avui conversem amb Sergi Sòria, quarta generació al capdavant de Ca Rabosa. Des del seu obrador de Benimourell, manté viva una manera ancestral d'elaborar embotit, íntimament lligada al paisatge, al temps i a la memòria. Conversem d'ofici, de cultura i de resistència, de tot allò que podem perdre quan deixem de valorar el que sempre s'ha fet a casa. Bueno, ja va tot. Endavant les atges. Fil que penja, botifarra que faltes. Tota la vida. La botifarra ha sigut una de les màximes i principals de la nostra vida. Qui és Sergi? Sergi és un artesà passat per diferents aspectes de la vida que al final ha recabat fent el que sabia fer. I encara no sap fer, sinó que és un aprenent. Sergi el Rabosa. El Rabosa. En quin moment i per què reprens la tradició familiar? Hi ha que dir que som la quarta generació. Arriba un moment, mon pare falta i això s'havia parat. S'havia parat tot el que era l'activitat de carn i hi ha que dir que havien començat en el tracte de corders, en el tracte d'animals, en la compra i venda matancers. Arriba un moment que no trobes fil ni cap de res i el dret no m'agradava. Estava a la facultat de dret, no m'agradava, ho trobava supermecànic, poc creatiu, i jo m'havia criat en un ambient de que tu tens que fer les coses ben fetes i per a fer-les ben fetes tens que fer-les el millor, i el millor era el que sabien els ancestres. Ja que la tradició allà lliurat tenia que passar-te a tu i ser incòlume a l'hora d'això. Els diners no comptaven només el saber fer les coses, tindre passió per la cosa i que t'agradara. I el que fas és intentar recuperar el que estava fent. Tracte de recuperar tot allò que s'havia fet, tots els sabors perduts, perquè ha hagut un moment que les noves corporacions, sobretot, posen uns flat flavor, uns sabors molt plans, tots igual, tot ho fan igual, tot fa el mateix sabor, tot fa la mateixa manera, totes les mateixes sals, les mateixes salses, les mateixes coses, i arriba un moment que dius no, s'ha de tornar a allò que ens ha fet ser les nostres comarques com allò que són part, és el nostre menjar, és part de la cultura, i la cultura que ja havíem deixat de preservar perquè tots estem tallats pel mateix patró, sempre té que haver un moviment de retorn, si més no, vivint en el temps que vius. Podríem dir que gràcies a això és un revulsiu per a que tu tornes a recuperar la tradició. Exactament. Una de les coses principals que s'han fet en l'excés de regulació de totes les coses mengívoles, és a dir, això té que tindre tants grams d'això, allò té que tindre tant, és perdre idiosincràsia, perdre cultura i perdre, sobretot, tracte humà i el que és l'exartis, el saber fer de tots els nostres pobles de la Mediterrània a la que estem, perquè això ha passat arreu del que és Europa. Estandarditzar, no? Estandarditzar, globalitzar. I és tot planer, tot igual. És més, l'anècdota i la cosa dura és que si no hagués sigut pel sindicat francès agrícola, avui per avui estaríem menjant salsitxes tipus Alemanya, tipus Luxemburg, tipus França. Ara suposa que en tots els aspectes de tots els oficis que ho estandarditzen tot d'una manera de tanta regulació que només les inspeccions mèdiques o sanitàries per part dels que dirigeixen la indústria alimentària és regular per a quedar-se en les estàndards que ells marquen i en les lleis que ells marquen, sempre per al profit d'ells i no pel profit de la gent, que és el que maneja el món. Clar. Quants anys fa ara que has començat que? Jo això ho vaig deixar, ha estat 10 anys tancat, es farà uns 10 anys més que estic intentant, amb les tècniques actuals i conforme et deixen, aprofitar tot el que és deixa la regulació. 10 anys per fer una xicoteta busca dins de lo que allò que diguin que seria arribar a assolir els sabors d'abans i recuperar. Jo recordo que quan vaig obrir l'hotel, més o menys, era per ahir que tu vas farà uns 9 anys aproximadament, i recordo que al principi et va costar molt. El tema era com un laboratori de tema de secat i
Però Clar. la Cata, adjuntant ta mare també, que vos acompanyava en tot això. Ella inclús avui supervisa tot allò que es fa. Això necessita més assecament, allò necessita perquè l'exartis el dona ella, l'experiència el dona ella, el saber estar el dona ella. La faena l'ha de fer qui pot fer-la. Una cosa és l'autoritat, que seria ella, l'autoritat en tots els aspectes, i la potestat, que som nosaltres, que són els que tenim que fer. La putada de tot això és que la gestió, quan un emprèn actualment, ja no és sols ser un artesà, sinó que damunt has de gestionar i facilitar la feina als que t'han de fer les inspeccions. Clar. I això costa, perquè has de fer inspeccions pecuniàries, inspeccions sanitàries, inspeccions de tot, a part del control de qualitat que l'has de fer tu per a donar-lo a la gent. I has de ser tu el banc de proves. Clar. Tu ves tots els dies de Pego. Sí. Podries fer el mateix embotit en Pego? No. La situació orogràfica que hi ha sí, en aquest entorn, que és una vall oberta a la mar, i l'aire que entra de la mar ja de filtrat després de passar per tota la comarca, jo sempre dic que l'aire naix de la mar, passa pel Mont Olimp, que seria el Montgó, fent diguem-ne, una metàfora, i després arriba al món de Venus, per l'altra metàfora, diguem-ne, sensual-sexual, que arriba al món de Venus per a assolir i fecundar. Correcte. Clar, la diferència que tenim front als altres llocs, la constant brisa que ve, ja no és ni una brisa humida de la mar, ni és una brisa seca de més a l'interior. És un entremig i circula. Hi ha que veure també que així l'hivern, a aquesta altitud que estem ara mateix, pràcticament tots els hiverns neva, i només te'n vas 2 quilòmetres avall i ja no neva. És l'enclavament perfecte per a fer un assecat correcte. O sigui, que afecta igual com puc afectar en el vi, per on t'entra l'aire, sobretot per a un producte més natural. Clar. Una fàbrica industrial igual li dona estar en Pego. Tenen igual. La indústria no mira per a res la climatologia ni res. Ells miren el produeixen on siga, rectifiquen, nitrifiquen i arreglen. Així tens que anar conforme dona el temps. Si fa molt de vent, tens que tancar les portes perquè no s'assequen els embotits i no facin un anell exterior que no deixi el porus del budell respirar. Ella té que treure la humitat de dins, té que tindre un assecat correcte. És un procés ja, diguem-ne, més tècnic i més experimental, perquè tens que provar-lo. Si no proves i cada temporada requereix la d'ella. Ara que fa un poc més de calor, requereix que li baixes un poc la sal i que li puges un poc el pebre, perquè no pots empassar-te també dels baròmetres que marca Europa de salat i de qüestions de fotures hipertensions. I tens de fer tot això algoritme... Tens que fer tens que fer un poc d'alquímia. Alquímia total, com passa en un vi, que és un producte natural que sempre està viu. Després, una altra de les coses que la gent se'n riu molt, se'n riu per ignorància com a desconeixement, és les fases lunars. Les fases lunars també li donen cert aspecte i certa... Si afecta les plantes a l'hora de fer la fotosíntesi, afecta a tots els seus vius. I l'embotit té unes bactèries i té uns animalets molt invisibles, però que estan ahí, que això el fa madurar i el fa manejar d'una manera o altra, també. Que també s'ha de comptar en ells. Clar, que interessant. És que s'ha de criar... El fet és el criar l'embotit. Tu cries l'embotit i no és una cosa com dir no, vaig i el faig, no, perquè després el rectifica, no. En el vi, en les coses vives, en les coses que donen menjar, com dia Epictet i Sèneca en el seu estoicisme, dient viure d'acord amb la natura per a integrar-te en ella. Tractes de fer-ho, però després els factors exteriors són els que determinen. És la contrapartida de fer un producte molt natural, que sempre està viu i pot alterar-se en qualsevol climatologia que no sigui adversa. Tu després veus la indústria, tiren tant de sal nitro, o tiren tant de qualsevol tipus altres de sal, o sucre, per exemple, perquè ara en tots els menjars, la majoria, tots no, la majoria,
posen el sucre. I el sucre estava destinat a una cosa que era molt concreta i molt directa, que era la pastisseria. Però en la qüestió de tots els altres menjars salats, des que es van donar compte que el sucre també feia uns efectes, diguem-ne, curatius damunt de la indústria alimentària, hi ha un abús excessiu de sucre. Per exemple, a l'hora de la curació de pernils o de carns i d'embotits, doncs, encara et pregunten, i tu quant de sucre li poses a això? Jo no li poso sucre. Jo el faig en sal i pebre, que és la nostra tradició des del temps de la Reconquesta. Clar. La Reconquesta per part de Jaume I, van baixar ells, perquè, clar, també ve l'embotit, diguem-ne que la primera referència escrita estaria a l'Odissea. Homer va escriure quan Ulisses l'Odisseu va arribar a Ítaca, el seu porquer, que no el va conèixer, li va oferir embotits dels porcs d'ell, que el seu porquer tant de temps havia estat esperant-lo. Després ahir, Plini el Jove i tants altres fan una recopilació sobre els embotits, i això a l'edat mitjana, que va ser als convents i a les badies on va haver més explosió, i després ja més cap ací, diguem-ne que ja és una cosa més d'abastiment personal, perquè era el menjar de les famílies, sobretot a base de porc. També hi ha embotits que es fan a base de corders, això, però és molt esporàdic i la necessitat fa. Però el porc és l'animal per excel·lència nostre i és el sustent és la finalitat de l'embotit, que és la conservació. La conservació quan no hi havia res, en aromàtiques, en sal, en pebre, i això era la base. Clar, si mateix l'animal tenies que, d'alguna manera, aprofitar-lo per a que el durés tota la temporada. I això hi ha tota una cultura ahí que també es tracta de respectar, perquè en totes ara n'hi ha embotit tot l'any. Ara n'hi ha embotit tot l'any, com pot haver verdures tot l'any, encara que les porten d'altres hemisfèrics o altres parts oceàniques. Però el fet és que tu tenies que aprofitar la temporada de tomàquets per a menjar-te les tomàquets i les fes en conserva per a tindre'n quan no hi havia. De Sant Andreu a Sant Antoni, sobretot a aquestes comarques de la Marina Alta, a Sant Andreu diem porcs arreu. A Sant Andreu, que és 30 de novembre, ja cridaven, perquè normalment les cases un poc més pudients, les cases més poderoses i masos i casetes, tenien dos porcs. Un que el feien per tindre carn a Nadal i l'altre que mataven a Sant Antoni, que ja es guardaven l'embotit per poder-se menjar una sobrassada ben grossa o una poltrota a l'estiu. Eixe també és una ara connectant amb això, també t'adones per fer un breu recorregut, que utilitzarien menjars que avui els trobem una exquisitesa, les sobrassades amb mel o les sobrassades en formatge eren per tapar la rancietat que podien tindre a l'estiu. Perquè si tu havies fet l'embotit per Sant Antoni, o la quinzena de Sant Antoni lunar, el que comportava, i el treus a l'estiu, doncs un canvi de la fotosíntesi o una ullada de sol podria alterar la sobrassada i el seu efecte saborós. Si feia un poc arranciat o el porc havia menjat un producte que no tocava, doncs tot això també feia que no estigueren les condicions saboroses perfectes, però sí que eren nutritives i tenies que menjar-te. Ho embrutaves un poc en mel, li posaves formatge, i això avui per avui, una bona sobrassada o amb mel o formatge, arriba a tenir un sabor exquisit que li dona, que ja passa a ser de menjar a gastronomia. Sí. Si atenem a lo que és gastronomia, com diu la Fundació Alícia, que diu que és alimentació més emoció igual a gastronomia, doncs això seria emocionant al tope quan tu menges una sobrassada superexcel·lent i després li poses alguna més. Que això, per anar a salt de mata i anar un poc en això, tampoc soc jo partidari de donar-ho ja fet. Jo soc partidari de que això ho faci el gastrònom i el restaurador al que li posi la imaginació final. Jo faig el producte primari i després, si li agrada
una sobrassada amb panses, una sobrassada amb formatge, que experimente ell, que jo li poso la base que ja és fer prou, pel camí clàssic de l'embotit ja és fer molt, perquè cada vall, cada lloc tenia les seves coses, cada casa inclús era de notar quina era l'alimentació que tenia el porc, i el porc se'l matava, se'l criava i se'l feia amb tot el respecte perquè era el menjar de tot l'any. Era la base de tot l'any. I reprenent el tema de Sant Antoni, m'interessa molt, la matança, a Silauer ja no es fa. No, ara ja no es fa. Matar un animal públicament. Públic i privadament està prohibit. Està prohibit. Prohibit. Això és una de les coses que ens ha fet retrocedir amb molt de camí a l'hora de buscar noves experiències en porcs antics. Perquè tu no pots matar un porc, perquè avui per avui és un poc hiperbòlic dir que matar un animal té més delicte que matar una persona, perquè estem parlant d'emocions. Sí. Avui per avui li hem donat als animals un contingut excessiu cara a l'emoció i al sentiment d'ells. Quan tu cries un animal en el sentit de menjar-te'l, tens que saber per a què és. Tu pots jugar amb ell, pots interactuar amb ell, però saps que la finalitat d'ell és nodrir-te a tu. Molta gent ara diu, no, és que els animals tenen... Bé, anem a veure. Si tu mos prives els que volem menjar com tota la vida d'una cosa que hem fet tota la vida, al final arriba un moment que no hi ha una interacció, no vivim d'acord amb la naturalesa. Tu tens la teua acció de voler menjar carn o no menjar-ne. Tots sabem que tot està l'ús i l'abús, l'excés i el defecte és important, però menjar en una mesura, en el moment correcte i conforme és a l'ètica que tu li tens, el respecte que li tens al teu menjar, no vas a fer ninguna escatologia dins del menjar. No, jo penso que és un rite social, no? Sí. Vull dir, tu no series capaç de matar una formiga, però eres capaç de poder sacrificar un porc per a l'aliment. Vull dir, és un rite social que s'ha perdut en els últims 30, 40 anys, 50, si vols. Vull dir, jo de minut he viscut matar el borrego, matar el conill, matar el pollastre, això ho han vist tots en casa. Però actualment, els xiquets d'avui en dia es crien sense saber d'on ve el pollastre... És que no associen, per exemple, un pollastre en viu, és que els falta, no? És com allò que diu, és que no m'agrada el jazz, i dius, però tu has escoltat jazz alguna volta? O tu et manca d'escoltar-ne. Si vols saber-ne, tens que buscar-ho, tens que una mica d'intriga, què és què? Perquè una cosa és que jo pregunto, quin és el procés de reproducció d'una vacona? Jo no m'he criat mai una vacona, no m'he criat mai i no ho sé. Però quan tu li dius 3 mesos, 3 setmanes i 3 dies depenent de la lluna, des de que la vacona es cobreix fins a que parix, això és el temps. No ho saben. Però sí que saben que si el gos, quina gestació té, o sigui, en allò que dius, saps, perquè la vida mateixa t'obri camí. Però si mos prives d'una cosa tan noble com és el propi menjar, que ja ens restringim, perquè allò que el massa bé fa mal és una de les coses que arriba a fer-nos ignorants. Ignorants, desconeguem les coses. L'excés. Sí. L'excés perquè hi ha massa oferta de tot. Diu, és que jo no menjo botifarres, però menja kebab, perquè és que el kebab el tens davant. Clar. I les botifarres tens que anar a buscar-les, i tens que saber d'elles, i tens que conèixer. I no hi ha cap de report si no coneguem la cosa coneguda. Netre ensemble, que dia Paul Valéry, hi ha que haver un vincle, un report entre el que menges i saps el que menges i de quina manera el menges. Si anem perdent això,
pues, no tenim res en absolut. Ara recordo una anècdota d'una companya que tenia nord-americana en el pis, quan vivia a Madrid, que ella em veia en una pata de pernil en casa i em veia i amb ulls de bàrbar. En canvi, ella menjava hamburgueres, menjava molt de menjar que no sabia ni d'on venia això, però en canvi jo era vist com un bàrbar sense saber el que havien patit tots aquests animals que s'havien criat industrialment, sotmesos, i possiblement el porc, un porc ibèric sobretot, té la millor de les vides. Home, per favor, és que qualsevol porc criat en un ambient, si no vols dir-li extensiu, dir-li a casa, un corder criat a casa, un pollastre criat a l'ample, que ella ha fet la seva interacció de vida, tu, a l'hora de sacrificar-lo, el que estàs fent és un report, diguem-ne, estàs fent la feina del bruixot o de l'home xaman que està donant de menjar a la seva comunitat. Sí. I primer començar per ell, per demostrar de que allò que està fent tot pel nostre bé. Hi haurà un report entre allò que menges i el teu estat saludable. Totalment. Però si no arribem a entendre aquestes xicotetes coses de la vida, és molt difícil que tu, si tens igual omplir la panxa que menjar. I no és el mateix. Ara, sobretot en aquests 40 anys de destrucció social, sobretot destrucció social en tots els aspectes, sobretot socioculturals, sí. Mos fan tallar en el mateix patró, no arriben tampoc a fer-nos, diguem-ne, sensibles a allò que tenim que estar. No hi ha el report, no ens coneguem allò que estem fent. Ells associen, per exemple, el pa a una cosa que no sé, al pollastre a una cosa que no sé. Ells no saben, ells ho veuen. I no saben que hi ha un procés hi ha una diferència entre fer mal a un animal innecessàriament, com el dia, com l'anècdota de matar una formiga, això és penal. I l'altra cosa és un mal necessari o un bé, és una cosa culturalment que... Mon pare no fa massa temps, i ara passa a un aspecte de com s'ha tratat tota la vida dels animals, i és una anècdota referencial, la compte prou puestos. Va ser de les primeres... Ell estava malalt i no es trobava la suficient força per matar un porc que pesava 300 quilos i se l'havia criat un home tradicional. I mon pare estava embelesat perquè aquest porc deia que era un porc criat com tota la vida. Menjava herba, menjava blat, menjava gra, menjava tot. Tot. Era un porc criat, per ser un any i mig, perfecte. I el propietari, de tan gran que s'havia fet, li va prendre por. I arribem mon pare i jo allí, i mon pare, què tal, bonico, tal, i el toca això. I el propietari, al tindre-li por, en una vara el toca, sense pegar-li, per corregir-lo, perquè l'animal era poderós i gran. I recordaré tota la vida que mon pare em diu, plega el cabàs i anem. I es gira ell i li diu, Francesc, demà tornarem, quan estigui el porc tranquil. I quan ja m'anarem li dic, això per què ha sigut? Diu, el que tu t'has de menjar no pots maltractar-ho. Correcte. Tu has de tractar l'animal bé, sacrificar-lo el més ràpid possible per aprofitar-li tot allò que pugues treure-li al mateix animal per a que ell et doni a tu el nodriment del menjar. Si ell està bé i té una mort tranquil·la, et donarà una bona carn. Correcte. I aquesta bona carn et farà bé a tu. Clar, què passa? Que això no pots demanar-li a un escorxador industrial, com per exemple tenen les grans indústries, que avui per avui, no diré cap de marca, però que estan matant 10.000 porcs al dia. Aquests animals estan sotmesos, estan en una presó de per vida. Clar. Viuen, i a més la qualitat de la carn, les fibres no poden ser el mateix d'un animal estressat, d'un animal que viu lliure, fins al moment que sacrifica. Ara faré una altra revelació que no tocaria fer-la tampoc, que és la que fa el sistema actual neoliberal on estem, i els porcs es sacrifiquen en 94 dies, des del seu naixement. Wow. Per tant, quan una persona que treballa eixa carn no té un codi ètic darrere, estàs menjant-te porquets.
Normalment, el refrany nostre dia dones més feina que en porc de 8 setmanes. Que era el temps que llevaven de baix de sa mare de desmamar-lo. Passava de la llet a donar-li a poc menjar per aquell anar adaptant-se a la vida d'adult, diguem. Els porcs es mataven en un any, d'any en any. El compraven per març i el mataven per Sant Antoni, que és gener. Hi havia una latència ahir de temps perquè les vacones havien parit a la primavera. Si tu mates un porquet de 94 dies que té que fer 100 quilos, són superporcs. Perquè si aquest porc tu el deixares un any, segurament ningú dels porcs industrials arribaria a viure. Farien tanta massa muscular, estan tan millorats muscularment, i tan poc d'ossamenta, tant de criança d'os, que estarien tots en les cames tortes, malformats, si estigueren ahí. És una locura. Tu vas a buscar les races de porc més tradicionals possible, que són les menys comercials, perquè té un creixement més lent, té un creixement pausat, menja de tot. A l'estiu només que beuen àvia, com les persones, beuen més que mengen, es mantenen llevant. Però si tu tens una granja, tancat 24 hores, llum encesa, cada 10 minuts la tolva automàticament va tirant-los menjar. Els que es diuen baixes s'aparten perquè es moren o bé d'excés de menjar o bé per canibalisme o bé perquè la vacuna no ha estat posada a l'hora. Les granges de tots els animals actuals en intensiu, que són les destinades a omplir la panxa, solen tindre la farmaciola més gran que el que és l'estada, al seu lloc de desenvolupament. I a part d'això, tenen una mala vida constant. És que volia utilitzar un altre adjectiu, però no toca utilitzar-lo. Només poseu-se al cap quina seria la cosa de veure un porc que tu veus córrer al camp, que tal, a la nit entre la porquera, que està pasturant, que menja herba, que menja que menja... El pot reforçar en un moment donat. Sí. I després, un que està tancat i mort. Sí, no, això és... Vamos, que avui en dia això estiga permès és una aberració total. Eixa és una de les coses que han fet perdre'ns part de la cultura que parlàvem abans. Sí. Sobretot, perquè no hi ha ningú que crie porcs. No hi ha ningú que es venga a les persones que se'l criarien ells. Sí. Llevar oficis i fa malbé a les grans empreses si hi haguera un que es dedicara a fer això. Sí. Els veterinaris han assumit diguem-ne la gestió de paperassa i la Gestapo, que és controlar coses que són bobades autèntiques, i els animals estan en unes condicions pèssimes, perquè tot és del mateix. Clar, aleshores no hi ha diversitat, no hi ha diguem-ne, una rotació de races, no hi ha adaptació climàtica, no hi ha... A la Xina pots trobar granges que li caben 8.000 porcs. I encara importen porcs d'Europa. Les necessitats són tan grans que ens han fet viure un món on no veus els animals, no saps d'on venen, no saps res, però només te'l posen a la taula. Quina diferència, recordo quan vas començar a dispensar-me l'embotit, em parlaves que aquestes sobrassades, aquest embotit, tenia influència oriental perquè venen de Mallorca. Sí. Diguem-ne la postproducció, ja passem a la postproducció del porc que s'ha sacrificat i ara ja comencem a treballar-lo. Històricament, el nostre embotit és sal i pebre, diguem-ne que l'última onada i forta vindria de la Provença. La Provença passaria pel sud de França, però la conquesta del rei Jaume baixaria sí, igual que baixen les persones, baixaria el seu menjar, però sabem que hi ha un lloc on estaven també les zones, diguem-ne, musulmanes. Les zones musulmanes que després se les emporten
se'ls emporten a Àfrica, els deporten, i tenen que repoblar aquesta terra. Aquesta terra, que són la majoria d'aquests valls, va ser repoblada per mallorquins, 400 anys fa, ja eren ells, 400 i escaig. I quan venen també porten la seva gastronomia, la seva mode de feina i la seva manera de parlar. Clar, la majoria de voltes que estem gastant sal i pebre és per el que ens ve donat, diguem-ne, pel general, conservants naturals que arriben ahí. Després, ja havia vingut la conquesta de l'Amèrica i havien portat el pimentó. El pimentó, la pebrera roja de tota la vida, és la que li dona a la sobrassada, per exemple, el color i l'antioxidant. Però, com ja venien de la sobrassada de Mallorca, porten altres maneres de fer que venien de tot el que diríem la Mediterrània, els països mediterranis. Els països musulmans mediterranis no mengen porc, però sí que adoben en herbes aromàtiques i en herbes, diguem-ne, i en espècies que així a la península no s'utilitzaven. La entrada d'esta gent baleàrica a les comarques de les nostres terres va aportar també una entrada d'altres espècies que així no s'utilitzaven i li va donar riquesa als embotits nostres. Per exemple, així tenim al costat un manoll d'orenga. Eixa seria una orenga vulgaris, que no és el marduix, però així s'utilitzava marduix, que es feia ahí baix dels icebergs, i els homes anaven per ara pel mes de juny, per Sant Joan, igual que van anar per la camamila o per això, la tallaven i la secaven. La secaven, a part de que donava un ambient rústic i molt bo a les cases, perquè de les cambres sempre n'havia, a l'hora del sacrifici del porc, a l'hora de la matança, és quan s'utilitzaven totes les herbes que havien anat arreplegant de tot el món, tota la gent, tots a treballar per a sobreviure i menjar bé. Totes aquestes espècies, això, per exemple, hi ha certs puestos que no es coneixen, si te'n vas més a l'interior. Que tu mires la funció dels nostres embotits i la manera de treballar-los i és més pareguda al Piemont o diguem-ne, al Veneto, que podria ser Albacete, que està més a prop. Ja. I el piment és molt diferent, també. Sí. I porta anís, també, la llonganissa. Tinc en compte que totes aquestes que porten anissos i anisats són de pobles pudients, de pobles que venien ja diguem-ne, dels pobles importants de l'Aragó i de Catalunya, que li donen un aire. Esta comarca, que és el cas de València. València sí que entra, però la influència diguem-ne, de tota la vida de l'Aragó talla i entren moltes espècies aragoneses, que per exemple el figatell és molt típic de la comarca, però a l'Aragó també està la figatela. I està també a Mallorca, i està també diguem-ne, a Itàlia pots trobar-lo. I en la Toscana, en un supermercat, es pot trobar el figatelli. Era el mateix, però el doble gran. Era el doble gran. Clar, eixes coses, dius, hi ha una connexió, clar que hi ha una connexió. La corona d'Aragó estava per tot. Tota la corona d'Aragó forma part amb més influències. València, per exemple, tindria més influència perquè la gent de camp era més aragonesa, els senyorets i soldats eren catalans, per la llengua i tal, però el menjar, la base, el sector primari era dels aragonesos, i clar, en aquell temps també formava part Conca, però de Terol entraven cap a València, cap avall, i tenien les grans possessions de terra de l'interior. Mira, si hi ha coincidències també en Requena, l'embotit de Requena també té un toc aragonès grandíssim, són cuencans, saps? Que tenen ahí una barreja que és com totes les coses va per cultures. La tendència a uniformar és la que ens ho trenca tot. Ho ha planit tot i lleva idiosincràsia, lleva manera de pensar, lleva manera de parlar, lleva manera de
de desenvolupar-te. Clar, jo entenc que la gent que diu perquè els mapes tenen que ser políticos, no tenen que ser físicos. Jo dic, no, al revés. Perquè tu fas la ratlla per on vols. Mira el que està passant al Pròxim Orient o el que està passant a Àfrica per fer una ratlleta perquè la van fer a Londres en el seu temps. I clar, totes aquestes coses, totes aquestes influències, com una indutja, la sobrassada que vinga de sopressata, els menjars que són molt similars entre la Sardenya i part de la catalanitat, o si més no, de les nostres cultures mediterrànies. Les influències dels pebres-rojos de les cúrcumes portats per la cultura musulmana també dins del món àrab, i del món àrab s'estén, encara que però clar, si no pensem que la nostra manera de fer és una manera cristiana, doncs no es pot entendre, i s'ha d'entendre què és el que professàvem, quina religió, quina creència, quin moviment, però lo bo agarrades. Totalment. Lo bo agarrades, perquè era bo i et servia. Això és la tècnica. Avui en dia, com estem en el món de la tecnologia, hi ha un logos que es repeteix, clar, i no hi ha ni inventiva, ni li poses ànima, ni li poses res. Ai, no té vostè sol? Pues sí que ho tinc. Ai, però és que volia sols d'això, però no. I després donem les coses donades per percentatges. Si és d'una manera, no és d'una altra. Però escolta, així s'amalgama, la botifarra de ceba porta un percentatge de ceba, porta arròs, i les dues coses fan que les botifarres tinguin un sabor més especial i una textura i una moldura. Ai, és que li poso més percentatge, és que a mi m'agrada més d'escampar a mi. Totes aquestes coses, on vagis, menja allò que t'ofereixen, perquè el que t'ofereixen et donaran de lo millor. No van a donar-te una cosa que no és. Ara, no vagis a demanar un producte, una sobrassada, que no és del lloc, o no és. Que saben fer-la, sí, però que quan una cosa és viure la cosa coneguda, és la mateixa cultura la que ho fa. És una cosa extensíssima. Es fa per algo. Totalment. Pot haver diferències entre una sobrassada de la Marina i una de Menorca. Però les diferències són mínimes. Haurien de ser mínimes. Són mínimes. Però les de Mallorca, per exemple, sí que tenen més càrrega de greix per una qüestió molt senzilla, perquè allí l'aire que parlàvem abans, l'aire bo nostre és el roïn d'ells i el d'ells és l'altre. Tenim que compensar. L'efecte insularitat té que jugar també, ells es fan. I dins de la Marina Alta també, cada carnisser té la seva... Exacte. Cada carnisser i es determina molt allò com el terme, no? Au i a vessant. Sí. Tu, per exemple, te'n vas a Pego, que diguem-ne del nord al sud seria el primer poble, fan les sobrassades molt catalananes, però tu passes la muntanya i només que te'n vaig al Ràfol, ja posen una càrrega important d'orenga que a Pego no posen. Sí que posen orenga, però no tanta. Però a Pego posen matafaluga i així no en posen. Això, totes aquestes influències fa... Però és com allò, les olives les teues i el vi de l'altre. Les olives que les fas tu estàs acostumat. El vi, com estàs acostumat, vols el de l'altre, perquè el trobes sempre millor. Hi ha la diversitat i la mancança de diversitat, de que no hi hagi gent d'ofici, que la gent no ho senti, que els pocs que queden estan farts, ja no tinc relleu generacional, ara el que farà serà que ho farà un altre, o no ho falla ningú, que se'n vagin a comprar-les a qualsevol puesto, a qualsevol supermercat. No, tens que viure-ho per a que això es mantinga. Que si no estem parlant d'alguna cosa que no serà nostre, com no ho és. Totalment. Com no ho és. Jo tot el rato estic veient que el mateix que estàs dient tu en la indústria alimentària, el mateix és en la indústria turística. Sí. El turista actualment, vaig al lloc que vaig, vol menjar hamburguesa, pizza, pasta, el xulleta, a tots els llocs, ara cada volta estan més de moda restaurants en què menges al mateix lloc sushi, stick tartar, tot en un mateix restaurant. Quan totes aquestes coses es fan tendencioses, o es fan, diguem-ne, es posen a la moda, s'oblida tot l'altre i com si no hi hagués res més.
Una manera, per exemple, que és significativa d'allò que estàs dient tu, és, per exemple, els bou vell o les vaques velles tota la vida s'han menjat. Sí. S'han menjat perquè no vas a un animal que ha treballat, que ha fet... I ara ho posen al top. Ara és el top. Ara és el que top. fa el gust fort. És que és el que el vol. I això requereix un vi que siga un poc més fort. Sí. Els vins de casa tota la vida han sigut vins forts. Sí. Han sigut perquè volien mantindre... Era bon vi, era un vi que tenia molta graduació. Després van posar els vins de 12 graus, de més baixet, i després ja era xatejar i això. Però bueno, en l'embotit passa el mateix. Jo és que no vull... hi ha molt de mite. Jo no vull blanquet perquè té molt de greix. Pues sí. Però ús i abús. És que no vull botifarres perquè fa colesterol. Ús i abús. Ahir hi ha hagut una manipulació perquè si jo t'explique les botifarres que es fan actualment tenen un 80% de ceba, Sí. un 10% d'arròs i un 10% de cancel·là o de carn que es posa a dins a la botifarra, dime tu on està l'excés ahir del colesterol o això. Jo sempre sol gastar la broma de dir que jo colesterol dins no l'imposa. No li poso dins. De totes maneres, el consum majoritaris del supermercat, que ahir tu no eres responsable del que puguen utilitzar. No? Clar. I una cosa és el que tu fas, jo mateix tinc colesterol, i constantment menys el teu embotit, i no m'altera ni em senta mal. No, en canvi, en l'embotit industrial sí que en repetís, sí que l'experiència no és la a part mateixa. de que té això, tindràs lactosa, tindràs 120, tindràs uns quants determinants que a voltes venen de la naturalesa i altres no. No vol dir que tots siguen, perquè li posen àcid ascòrbic, a lo millor, si digueres, està d'extracció natural, però bueno, si ho fan químicament i és en la dosis que toca, ja ho deixem passar. Sí. Però, per exemple, ara que està tan de moda els tipus de menjar industrials que ja no són cases d'espècies, ara venen el food industry i tots els preparats. Em va cridar moltíssim l'atenció que, per exemple, un país tan denostat que ara està en poca moda, com és Rússia, n'hi ha 5 llicències de treball en el meu àmbit, en l'àmbit de la carnisseria i de l'elaborament. Des de la llicència que ho fa natural fins a la llicència que ho fa totalment industrial. Hosti, i tu tries un poc tu tries en quin mode estàs i el client ho sap. I la inspecció de sanitat i els que controlen que el que tu dius siga com és. Perquè altrament les sancions no són com les de sí, que poden ser econòmiques. Allà potser poden ser de l'altra manera. Però allà pots triar, si dius jo ho faig tot natural, i fan embotit d'os, o fan embotit d'altres animals que així no el gasten, però cada lloc el seu. Però si diu que és natural, està fet en espècies naturals, el diu quin és i el percentatge. I si et diu que és industrial, doncs ja et posa E40, no sé què. Clar, així l'etiquetatge és molt ambigu. Així l'etiquetatge el posa... Sí que t'obliguen a posar-te quin dia fabriques, perquè no facis més de 90 dies, que és una altra de les mentires, perquè la mel, el sucre, l'embotit, o està bo o està roïn, però la caducitat no n'hi ha. Ja. I això, en altres parts del món es pot fer, però quan les grans corporacions són les que dominen, no volen que tu et facis el teu oli. No volen que tu li compres a una persona que el fa artesanalment, perquè si el fa artesanalment li posarà un any de caducitat. Però si a lo millor al mig any es fa roïn per una ullada de sol. Sí. Que hi ha una espècie de sal de mata que no saps mai on estàs, i el que fa és que va matant la gent de l'ofici. Sí. Va matant la gent de l'ofici perquè no tenen... No li veuen color. Tu veus que qualsevol persona entra dins del funcionariat i té la vida assegurada ja per sempre, i tu que et dediques hores i hores, fas 14-15 hores, l'únic que fas és perdre salut. Para el carro. Interromp breument esta conversa per a recordar-te una cosa. També pots regalar Mar de Nit. Si tens un bon detall que fer i saps d'algú a qui li podria agradar, no falla. Targetes regal vàlides 12 mesos i sense restriccions.
Una manera de viure la Marina Alta amb calma, economia i paisatge. Visita mardenit.com i busca l'apartat Regala. I recorda, dia que passa no torna. mardenit.com. ¿Sabes que los guiones al donen al tono de la sobrasada? Sí. Y cuando pega el sol, estoy todo el rato veient dos sobrasades. També està bé. A part de sobrasada, què més fas? Com en boti? Faig botifarres de ceba, botifarres de carn, bufa molt tradicional, en el que és el budell de la bufa, cuit, de sang. Què seria el més noble, per dir-ho d'alguna manera? La bufa seria el més... Diguem-ne que és el més tradicional. La bufa redona és el més tradicional. Després la gent t'ensenya que els modes d'avui, pues, una bufa per la seva estructura a lo millor destorba dins de casa perquè les famílies no són tan grans, perquè no entra dins la cuina, perquè no són tan regulars. Les faig també en un budell de 45-50 de diàmetre, faig sobre 20 centímetres, i això ja es pot pesar, medir i comptar. Sí. Això. I també es pot tindre millor a casa. Normalment tot allò que... Les peces grans són més per ensenyar o per esdeveniments de dir això s'ha fet tota la vida. Sí. Impressiona més, és més rústic, sí. És més... Però clar, les bufes jo encara les faig cosides, jo no les lligue. No. Jo les cusc cosides amb fil de cotó, es cus, se li fa l'ansa, i allò, quan es cou, tanca la cosida i ja no solta, i la pot fer de penjar. És que és com una escultura, i l'última volta que em vas comprar ta mare, dic, dóna-me-la, perquè dic, és molt gran per a mi, dic, però dóna-me-la, perquè és que és bonic de veure, és bonic. És que totes aquestes coses ja cada vegada es veuen menys, perquè normalment deixen la boca de la bufeta, la deixen més llarga, li fan una lligassa i han acabat, però no, l'art és que tu per netejar-la bé tens que obrir-la bé, tens que donar-li la volta, tens que posar-la de dins fora i de fora dins, rentar-la bé i després, quan la tornes a posar, cosir-la, tancar-la i depenent de la pasta que li poses o de la moltura que li poses, pues, o bé més grossa o bé més prima, perquè després a l'hora de coure, com és budell natural, s'ajusta a la pasta. Aleshores seria la sobrassada, la botifarra de ceba i la bufa. Bufa, blanquets. Blanquet i bufa, quina diferència n'hi ha? Però la bufa, normalment, la bufa de carn, totes són parts nobles. Sí. Són les parts que, diguem-ne, de reaprofitament, però les més gustoses, les més arrimades als ossos. I després la formulació, la bufa tindria un sal, pebre, evidentment, els dos comparteixen, però el blanquet, l'amalgamant, el té en l'ou, que és el que a Catalunya hi ha altres puestos dirien botifarra d'ou. Ah, mira. Botifarra d'ou, no li posen massa perquè, per exemple, a altres latituds sí que li posen 2 ous per quilo i això pues, sembla ser un poc més, és un poc pesat. Val. Però el que són diguem, els blanquets que faig jo no tenen tant d'ou, però sí que arriben a lligar. Molt bé. I normalment es mengen de tota classe, són polivalents. I el que determina pues, és el gust de l'espècie que li dona. El pots menjar cru, el pots menjar dins les llenties, dins les cuits, sempre li dona, els últims 10 minuts li tires un blanquet dins, que el parteixes pel mig i li dona aquests aromes igual que la bufa. Totalment. I li dona un altre, aquests 10 últims minuts li dona aquest toc especiat que no arriba a cansar. Perquè botifarres, per exemple, que està en botifarra ceba, en els 3 elements. Ceba, arròs i cansalà, o la carn requirent. I després també faig de cuentes. Ara cada vegada menys. Cuentes, picants. Ah, cuentes. Porten sang, no? La botifarra és sang. Exacte, la proteïna que portaria, què seria? Molt poqueta. És la sanguinolenta. La sanguinolenta. I el poc de magre que tindria Quan tot és ceba. Sí, 80%. Això és una bobà que molts no diguen certes coses de la fórmula perquè les fórmules culinàries estan a tots els llocs, des del llibre de Koch i cadascú també té la seva variant. Clar, després tots fent el mateix. Sí. Després allò que parlàvem, la climatologia,
l'orografia del terreny, on tinguis l'assecador, i la manera de treballar-ho, sobretot, és la que determina el gust que tu li dones. Per això, encara som dels col·lectius, dels gremis, que encara cada un li dona el seu toc. I encara pots sentir, és que m'agraden les teves sobrassades, però les botifarres m'agraden de tal altre carnisser o de tal altre artesà. El cigater, cada un té un poc cada té la seva especialitat. I això, fent-ho tots igual, és com el que fa un plat d'arròs, no mai l'eix igual. Sempre varia. Si el fas a mà, ara si el fas industrial, doncs ja, tots igual. Clar. I ara mateix tu trobes que hi ha un renaixer de qüestions com l'embotit que estàs fent? El que sí que hi ha artesans que estan sorgint arreu de la Marina? Sí. Estic veient que sobretot, i més important, és gent que es preocupa moltíssim. Ho lleven els grans industrials, els artesans sempre estan buscant. Sempre estan buscant no vendre més, que vendre per viure, però el que sí que volem és fer-ho bo. Fer-ho bo significa qualitat. Perquè si, clar, la gran indústria es posa i volen fer-ho bo, ells poden permetre's perdre cèntims. Nosaltres no ens podem permetre perdre-los. És molta feina, moltes hores, molt de sacrifici i molt de criar l'embotit, perquè l'has de criar com si fos un fill més. És més, quan tu cries una sobrassada de les proves que fas de 24-25 mesos, quan la vens et dol, perquè tu l'has cuidat molt, l'has palpat molt. Has llevat molt les mans per a tocar-la i molt després per a tocar altres. Saps que és un joc, és tot. Sí, passa com el disc. Estem a un nivell baix dels artistes, però és un altre... Parlant amb Felipe l'altre dia també, hi ha una sensació com de... També hem parlat d'alquímia i de criar. Realment una anyada que ha plogut més no és igual com l'anterior i tu li has posat més carinyo i cada any és especial, cada sobrassada, cada moment, cada instant. De vendre-la ara, per exemple, a Sant Joan, vendre unes sobrassades fetes a novembre, de fer-les a Sant Antoni, canvia totalment. Canvia totalment perquè, com totes les coses, si espera gràficament, i avui es fa tota estadística i gràficament, faria com una campana de Gauss, quan ell arriba al seu màxim, després baixa, hi ha una davallada, que ella perd. Mentre es puja, tu li veus la partixes o la sobrassada, i li veus les tres maneres de secar. Secant-se des del fora cap a l'interior, i tens 3 textures, 3 sabors, 3 maneres de menjar una bona sobrassada. Tu dius, passar la cullerada i avant, i no li dones importància. Quan tu deixes de perdre aquesta ritualitat, quan tu deixes de perdre aquest report, que estàs transmitint el menjar i el sabor, i te'l menges perquè sí, perquè el vols i ho necessites, i a més t'ajuda a tu a nodrir-te. És que això és si no hi ha passió, a l'hora de fer, a l'hora de criar i a l'hora de tot, sempre faltarà una miqueta. Sempre li faltarà una nota. Els clients de Mardenit moltes vegades em diuen que la teva sobrassada recorda quan eren minutets. Sí. Diu, és la sobrassada que jo provava quan era minut. Això és molt important i això és un dels que busque. En l'efecte de no voler ser el que més ven, sinó el que més bo fa o tractar de, perquè no sempre s'aconsegueix, sempre ho intentes, i cada un el retrosabor, el retrogust, la vida a passar, d'allò que et donava ta abuela... Pot transportar. Sí. I això són els moments... Per això és tan important la feina que estan fent el professor Bernabéu i el professor Juli Peretó en les càtedres de biologia i de càtedres del sabor, quan el diuen que el carinyo és importantíssim perquè allò que et feia l'abuela sempre estarà millor que el que ha fet la mare, que el que farà la dona o que el farà la teva parella. Sempre. Per què? Perquè hi havia un report d'amor. Hi havia un amor que era desinteressat. Desinteressat totalment. No és un no done perquè et dones, és un done
perquè m'agrada donar-te i perquè vull donar-te. Instintivament tenies amor. Que després ja les mares ja és el tinc que fer-te el berenar. La dona toca dinar i toca això, però el de l'abuela és una altra cosa. I això transporta al passat. Si més no, part d'un secret de felicitat, també. Sí, el sabor no pot ser altre que ese, no? Sí, jo recordo que m'abuela, al Puigceró, la diferència és que el feia l'ensenyar a les 8 de la matí. Clar. Molt mengem, i ara que si són ells després, tal, la concepció del temps, la manera d'entendre, era un ritual i ara mateixa és algo pràctic que si pots inclús comprar-lo fet o anar a algun lloc, quasi millor amb aquesta optimització del temps en el dia a dia. Clar, però és que és una falsa optimització perquè ens ho han fet creure, perquè tu i jo, per exemple, sé que a l'hora de coure les botifarres sé que és un temps determinat, però el temps pot canviar, perquè si és a ple hivern i així tenim fora de la caldera 2 graus i la caldera tinc que mantindre entre 85 i 75 per aquelles es queden a 72 per a treure-les i... Això, i arriba un moment que pel tacte saps si està bona o està cuita o no està cuita. La toques, l'agarres i dius... Quan comença la calentora així, li dins cap a fora, tu li notes que està. Te'l dona ella. El diu, sí que estic. I després, altres coses que dius, no, és que mentre estan coent-se, sé que puc anar a fer altres feines. Sé que puc estar sense el menjar, en tot, en el Puigceró pot deixar-lo fer. Però volem i que nun, ara i tot. I això no ens fa sentar en el present. No. No ens fa sentar en el present. I cada cosa que fem és única. Com nosaltres mateixos, la nostra fas, les nostres mans, les nostres empentes dactilars. És diferent cada dia, ho fan molts, però un ho fa i si no ho fa ell, no ho fa ningú. S'ha de fer perquè és únic. No millor ni pitjor, no. Perquè eres únic. Si no ho fas tu, no ho farà ningú. D'esta manera, d'esta so. Perquè per molt que ho facis, el que està al costat, però no les mateixes dosis, no ho farà igual. La dosis única que un li transmet, t'agradarà més, t'agradarà menys, però estar ben fet, professar-ho, viure-ho, posar-li passió. Això és el secret. El secret de qualsevol cosa en la vida. Totalment. De qualsevol cosa en la vida. Estar en el que estàs. Estar en el que estàs. I no pensar si demà... Si allò, demà s'ha trencat... Si agradarà, si no agradarà, si és... No. Jo intento fer-ho el millor possible, i després el gust és molt personal. És com, diguem-ne, el sexe, cadascú sent d'una manera, la vida mateixa, els gustos, el sabor, el viure, el fer igual, el crear. Tu estàs creant unes sensacions, unes emocions, i estàs creant un producte que és palpable, és creatiu, te'n vas i el veus ahir i dius, sí, el tinc ahir, això ho he fet jo. És que és totalment diferent, un matemàtic o un científic formal és un altre molt. Sí. O d'altres temes, a la part baixa, a la part tàctil, a la part sensible. Què és qualitat per a tu? Què seria qualitat i què seria el bon viure? El bon viure, començant per la segon, seria el primer, l'estar d'acord amb la natura. Sí. I per estar d'acord amb la natura té que estar tot en el cercle tancat. Diguem-ne, tu disfrutes de tot allò que fas perquè la natura t'ho dona i tu li respons recíprocament i mútuament conforme ho fas. Front a la qualitat és allò que ens serveix, que és bo, que ens aprofita i fas aprofitar. Que no és simplement un acte sense valor i que estigui buit de contingut. No, té que haver un report important, té que donar interès i satisfacció. Si dona interès i satisfacció, alça l'emoció. Emocions positives. Si tu no estàs d'acord, és que es va aparellat tot. Si no estàs d'acord amb la natura, vas a disgust, no fas les coses com cal, ni pot eixir en qualitat, igual a bo,
ni pot eixir en ganes, perquè no hi ha... Falta l'element principal, que és l'element natural. Viure en un entorn que estiga tot a l'això. Podria estar relacionat en el que estem comentant abans. Sí. I també lligant-ho en la vida dels animals. Tot. El cercle ha d'estar tancat. Tu estàs... El simple fet d'estar sentat en una cadira com estem nosaltres, baix d'una figuera, siga o bé a una cafeteria, siga al saló això, i sentir el cant d'un pardal o sentir t'emociona per una qüestió que és qualitat, és bo. Estàs al lloc on toca. Si tu estàs a un lloc estressant, per molt de cinquena estrella que hi hagi, per molt sí, és un anar i tornar de cambrers, de cotxes, no hi ha pau, no hi ha harmonia, no hi ha natura. L'explicació no és tan difícil. Vull dir, això és algo que estem connectats. Són milions d'anys d'evolució que avui en dia la vida moderna moltes vegades trenquem aquests... Anar caminant pel camp i te'n vas a caminar per dir, vaig a fer-me o a manejar-me perquè sí, i passes pel costat del ramat d'ovelles, només del sentir-les rosegar, eixe so tan ancestral, o estar al costat d'un cavall o d'un burro que dius, un animal que avui per avui no té. I aquests sons, això és qualitat de vida. Poder sentir, poder-te emocionar, poder-te transmetre. I estàs d'acord amb la natura, estàs fent-ho bo, perquè és bo per a tu. Menjar bé, viure bé. Són coses etèries que cada un té un sentiment tan propi que ja que és difícil. És difícil de fer-ho tot bo per a tots, però s'ha de buscar. Hem de viure d'acord amb la natura. Hem d'estar a la busca de cap on sol estar al sol, els matins del mes de maig aprofitar-los, i dir, no tindré tanta pressa. No cal agarrar el metro tan a pressa, no cal agarrar l'autobús tan a pressa. Pues, ja arribaré. Però este moment, poder-lo disfrutar, alè d'aire fresc, s'ha d'estar. I algun llibre o autor que t'hagi canviat tu la manera de veure la vida? Home, jo som molt clàssic en aquest aspecte. A mi, per exemple, Josep Pla és el meu referent, ja no per la seva geografia, sinó per les seues reflexions que fa sobre això que ell, també Joan Fuster, en aquests aspectes, diguem-ne, que des de la ruralitat o des del poble de Sueca, pots anar a totes les parts del món, tu pots ser un emocionat de l'art pictòric, pots ser un emocionat de l'art cinematogràfic, però el tindre les ganes, la emoció i el voler fa moltíssim. I després saber aprofitar les xicotetes joies que ens dona la vida per moments. Quan vas al viatge, saber veure el refort que està, o les emocions que estan entrant per la pell, no que tingues que anar a que el guia et diga això i allò. També està bé que te'l diga, perquè si no te ho ensenyen, tots sabem, el que sabem ens ho han ensenyat. Però sentir un poc més, posar de la teva part. Això els pagesos i el seu món, fins i tot els articles en cua que escrivia Josep Pla, totes en general tenen la seva manera i te n'adones que el món no és ni tan a prop, ni tan lluny, ni tan diferent com podria estar en els romans o com podem estar a l'any 1930 o a l'any 1955. Canvien els fets polítics, però els furs interns de les persones, la veritat de les persones, el saber estar és el mateix. No ha canviat tant. No ha canviat tant. En general, si ens reportem a l'animalitat racional, pues el que estem fent és anar a una involució cap a la irracionalitat, perquè ens deixem portar massa voltes per l'estrim, ens deixem portar massa voltes per no sentar-nos, no disfrutar-le les coses, no viure, m'apeteix això,
què és realment el que m'agrada de veritat. Què puc fer jo? O deixar el que depèn de tu i el que no depèn de tu. Això no depèn de mi, doncs què hi farem? Intentaré que el que depenga de mi millorar-ho. Això és el que es pot fer. Sí. I té que fer per això. I després mires i dius, bueno, és una cosa... Quan vas als clàssics, te n'adones de que estàs fent el mateix que estan fent ells, perquè parlen d'emocions, de report, de sentiments, i al final som això. Són llibres actuals, completament. Tu vas a la mateixa cosa, i les reflexions que es feien ells fa 2000 anys estan tan presents actualment que dius, no cal tant. Cavafis, per exemple, el viatge a Ítaca, quan ella es diu, i el trobaràs allò, i el trobaràs estacions de fenicis, i tot està ahí. És un desig de que el camí s'ha de fer. Però és que després el trobes el mateix i dius, quan Epictet o Marc Aureli diu, si te'n vas als banys públics, et trobaràs algú que te farà encendre, algú que farà això. És el mateix de tots els dies. Estem veient tots els dies les mateixes coses i el mateix això. O sigui, referències bíbliques, o el mateix Homer, que estàvem parlant de l'Odisseu i d'Ulisses abans. Sí. Si els cants de sirenes tens tots els dies i el relaciones en la Bíblia i tens les temptacions que li van fer a Jesús i te'n vas al Corà i diu, comporta't bé, perquè si no et comportes bé al dia del judici final et juzgaran segons el teu llibre. I dius, però si tot és el mateix, tot és la mateixa cosa, tot és tota la vida igual. Perquè no mos empenyem en buscar més enllà quan el tenim així. El paradís realment és propi. Sí. I normalment el paradís és un patir. Perquè aguantar-lo és molt difícil. Hi ha massa dimonis que volen entrar al paradís. Anem a fer un experiment. Imagina't que anem a col·locar un cartell així a la guarda. Em dona igual l'ubicació, però anem a col·locar un cartell que veuran tots els que passen. Quina frase posaries? Referent a El que tu vulguis. el que jo vulgui. El que tu vulguis. Dóna-li lloc a la imaginació. Encara estem així. Encara estem així. Dins. Som producte d'allò que algú anteriorment a nosaltres ens ha fet que arribarem a estar així. I sempre estarem així. I estarem així. Molt bona. Jo a voltes penso en el curt plaç de la nostra vida. Aquestes muntanyes han viscut pastors, han viscut incendis, han viscut gent, vida, mort, això, allò. Estan ahí. Nosaltres també estem així. Som producte no ens agrada les ànsies, les gòbies, el voler fer, les angoixes. Estem així. Estem així i som producte d'allò que algú ha fet anteriorment. Algú ha tingut que fer perquè nosaltres arribarem així. Per tant, estem així. Molt bé, m'encanta. Encara estem així. Molt bé. I tornarem. I tornarem. I deixarem. I ara mateix, quan estem parlant de la indústria alimentària, del turisme, que estem parlant que tot és tan pla, tan globalitzat, què li diries a un client de Mar de Nit que no es perca de la manera del tot? Que vinga a la ment oberta. Que vinga a la ment oberta i al mateix temps que gaudisca d'allò que té a les seues mans. Em passa de mi la responsabilitat. Que van a la ment oberta. Després és molt fàcil ensenyar-li. Aquí què hi ha? Aquí no sé quant, i això no sé què. Para. He de la ment oberta. Curiositat, que jo crec que està perdut. Inquietud. Veig el que hi ha. Mira, teníem una agricultura prou pobreta, però mira que bonica està la muntanya ara. Mira que... Dóna-li la volta, no busquem allò que no està. Sí. Això és el Mediterrani. Això és... Mira les estrelles. Mira com estàs de bé. Senta't, gaudix, respira.
aquesta resposta crea ansietat per a molta gent, ho saps, ho saps. Sí, En els temps que moltes vegades m'ho han dit, no? I ahir què farem? No? I dic, ai, respira, obre els ulls. per què tens aquesta càrrega de tindre que... Com diu el Tao, no fer res, deixar-se anar al moviment de la roda, deixar què passa? Passa el sol, passa el dia, hi ha una planteta, hi ha on soc, disfruta de les estrelles, estic sentat, tinc una bona conversa. Més riquesa que això no pots transmetre-ho a ningú. Te la portaràs. És sentiment, al cos i a la pell. Te la portaràs. I en qui t'agradaria tindre una conversa que sigui impossible de tindre ara mateix? Vull dir, la persona que no estiga, que t'agradaria dir, mira, tindre la possibilitat de poder estar amb aquesta persona, haver conegut. Possiblement seria una persona del coneixement relacionat amb la feina que estic fent ara, perquè, clar, què fas? Ara estic fent botifarres, ara estic fent embotit. Segurament li preguntaria a ma abuela, tu, això, com ho faries? T'agradaria passar un moment per a poder que el compartir això? Sí. Tu això com ho faries? Perquè hi ha una cosa molt clara. Les dones dels carnissers, i d'altres oficis també es notava, eren les que portaven la batuta. Sí. Els homes portaven quan estava tan establerta les feines i les funcions de cada un. La feina dura la feien els homes. Entraven les saques, entraven això, entraven allò, feien... Però el que tenia el coneixement i la guarda eren les dones. I encara que fos un fill el que seguia el negoci, passava les nores o passava això, temps antics, ara ja la cosa ha canviat massa i no sabem si per a bé. Però perquè les nores potser no estan receptives. Però fent un report en aquell temps, què és el que vols fer, com ho vols fer i com ho tens que fer? Això passava de dones a dones. Cuinaven, arreglaven, tenien el coneixement, portaven l'educació dels fills, eren les dones les creatives. Una mediterrània matriarcal. Totalment. Ara després què passa? Que la feina dura, des de caçar, a portar menjar, i tot això, la feina de l'home. Totes aquestes, per això quan em referia que el que està a casa, el que està dins del negoci, el que està dins del coneixement, sempre ha sigut la dona. Des d'administradora fins a criadora de xiquets. Hi ha frases genials, com allò de si xiquet és un malcriat, això és falta de mare. És un poc... Però en aquell temps tenia tot el sentit. Sí. El sentit de que eren les càrregues més pesades i també les més honorables. Sí. Sí que m'agradaria fer un parell de preguntes a ma abuela. Com aquell temps. Les espècies, això, coses, concrecions que estan a l'aire que potser ells ho tenien més clar i no havien anat a tanta escola com nosaltres, però tenien més seny, més trellat. Sí, era una societat estructurada d'una manera diferent. Totalment. I cada un tenia una funció molt clara. Les funcions, el gos que pastura no guarda, i el que guarda no pastura. Cada un té el d'ell. I són dos gossos, però cada un fa el d'ell. I el que caça és un altre. Les funcions s'han de determinar, no ho sabem. Com anem? Conforme ens porta la vida. A la ment oberta i gaudir del temps que porta. Conforme del temps, hem de jugar. I amb qui t'agradaria que conversara en un futur? S'entrevistara jo. Que tu que entrevistares? Sí. M'agradaria que entrevistares a ton pare, que és un pou de... Sí, el tinc pendent, Que m'agradaria... És complicat, perquè són pares i fills. Sí, home, clar. I després hi ha altres coses, però és un pou de coneixement. Sí. Possiblement és el referent de l'artesania més important que jo considere de tota la Marina Alta actualment. Són més de 50 anys d'ofici. Per això t'ho dic. I és a part de l'ofici, el saber fer de la professió, la facilitat, que això és habitud, és el viscut, les ganes de viure i com ho ha viscut. Dins del panorama
del panorama artesanal actual. I més sobretot en un nivell que els pastissers panaders estan en una crisi pareguda al nostre, perquè els carnissers, xarcuters i gent de l'ofici de la carn, perquè no hi ha ofici generacional darrere. Estan tancant-se, a cada poble que veig que estan tancant-se forns i no hi ha ningú que vulgui obrir-ne de gent jove, perquè no s'aprecia per la gent la feina que fa aquesta gent. La feina que fa aquest artesà de manca de dormir, de control, de voler fer, de saber fer. Així que ton pare és un dels grans que veurem en molt de temps qui farà el seu paper, que no podrà ser, perquè sempre hi haurà coses que diran no, Déu no ho sabem, però podem fer el seu paper. No. Això són coses que són insubstituïbles. Coneixement, estar, tracte, saviesa, han d'estar això. Sí, no, la singularitat. Art, artesania, ofici, saber estar, disfrutar i professar, de nivell professional. Sí. Si no professes, Pues, no tens passió. pues de categoria. Tantes quantes voltes vulguis. Vinga. I mos fa falta més gent com tu que mos aporte i que mos faça el motiu, la motivació per viure, és el motiu de fer. La motivació, perquè al final viure és fer el que saps. També. La motivació és la base de que nosaltres vulguem fer. Tot el que comença, acaba. I si has arribat fins ací, ens imaginem que este podcast t'ha agradat. Per això, et demanem una cosa molt senzilla. Segueix-nos, deixa'ns un m'agrada i compartix este episodi amb eixa persona que creus que també el disfrutaria. Este podcast és una iniciativa patrocinada per l'Hotel Mardenit, rural i modern, a Ordo, al cor de la Marina Alta. I recordo, dia que passa, no torna. mardenit.com